moltes gràcies a Anna, especialment per escollir-nos, per explicar el, la nostra experiència en el projecte LIN, que és el, el que vam tractar és el de millorar, evidentment, el procés d'ingrés en els pacients amb trastorn mental greu i discapacitat intel·lectual. Eh, jo sóc l'Anna Ortiz, sóc adjunta de la, de la sala d'hospitalització de psiquiatria infantil i conjuntament amb la Rita Pons, que és infermera, ella era infermera de la sala, ara és infermera clínica de l'ICN, eh, us presentarem quin, quins són els canvis i com hem dut el projecte. Una mica perquè, per, per explicar-vos i situar-vos, la nostra sala de psiquiatria infantil està a la G114. Fem ingressos deguts en, en, pacients menors de 18 anys. Tenim una, tenim una ocupació de 22 llits i el personal que s'hi dedica a aquests pacients és multidisciplinar, som, som diferents psiquiatres, un psicòleg, diplomats d'infermeria, TKIs, auxiliars sanitaris, hi ha una treballadora social i una mestra d'aula hospitalària. Just el 2018 ens preocupava un tipus de pacient, sí que és cert que nosaltres fem uns 400 ingressos a, a l'any, i un tipus de pacient que no és molt freqüent, eh, provocava un rebombori no? dins de l'equip a l'hora que el pacient ingressava. No? Ens adonàvem de que podíem millorar aquest tipus d'ingrés i just en el 2019 eh, vaig fer la formació i va ser el moment ideal per, per poder escollir aquest tipus de pacient. Per què aquest tipus de pacient? Aquest tipus de pacients són pacients molt greus, molt sensibles, són un trastorn mental saber amb una discapacitat intel·lectual i, i produïa que el pacient eh, arribava amb unes condicions de molta gravetat psicopatològica, eh, es produïa amb força, força agressions, que ara us explicaré, força agressions a si mateixos i cap al personal sanitari, necessitaven d'una persona exclusiva de l'equip no? 24 hores a, amb el propi pacient, que era una característica diferencial amb la resta dels, dels nostres pacients, que no necessitaven una única persona exclusiva. I, a més a més, a, a inicis del 2018, es va crear la unitat de referència de trastorn d'espectre autista del Clínic en què ateníem l'equip especialitzat atent a un terç de la població de Catalunya amb la qual cosa eh, sospitàvem que ingressarien pacients de major gravetat i de major complexitat. Vale. en quina situació estàvem inicialment? Aquestes són les dades del 2018 no? i probablement, probablement es produïen moltes més agressions, però aquestes són les que estaven notificades en aquell moment al sistema de notificació d'incidències, que eren 19 agressions d'aquest tipus de pacients específic només i eh, d'aquestes set agressions eren, gre eren greus i s'havien reportat a salut laboral. Eh, no s'havia produït cap baixa mèdica, no, per a aquestes agressions. I però eren era una qüestió que ens preocupava molt, no? Això és en la situació prèvia a l'inici de del projecte LIN. Us presento les dades del 2019. Vale? en què ja havíem començat el projecte, el projecte i el número d'agressions al personal havia augmentat. Probablement no és que hagi augmentat, simplement és que les notificàvem més perquè ara sabíem no? que les havíem de notificar per poder-les comptabilitzar i per poder millorar a, a aquest aspecte, però s'havien produït només dues agressions greus no? a, que s'havien reportat a prevencions de riscos laborals. Tampoc hi havia, hi havia hagut cap baixa mèdica que, que resultant d'aquesta agressió no us presento les dades del 2020, us demano disculpes, però és que estic de baixa maternal i no, no m'ha sigut possible obtenir les dades. En quant a l'agressivitat del pacient, com us comentava, no? és un pacient que, que arriba en una gravetat psicopatològica força elevada i quan comença l'ingrés hi ha molts episodis d'agressivitat no? que resulten de, de a agressivitat cap al personal o d'agressivitat cap, a, cap a ell. La forma de manegar-ho no? que, que teníem, a part de la farmacològica, evidentment, no? hi ha una part conductual en el que intentem reduir aquesta agressivitat. El 2018 havíem fet 21 ingressos amb aquest tipus de pacients. Com us deia, fem uns 400 ingressos a l'any. Doncs d'aquests 400 ingressos, 21 eren d'aquest tipus de pacient, amb una estada mitja de 19, de 19 dies. I la forma de manegar-ho, inicial sempre és eh, la contenció verbal. Si no és efectiva, eh, fem servir una sala d'aïllament no? especial de temps fora que la, utilitz la utilitzem no? i que el 2018 el que es veia és que hi havia una mitjana de 5 temps fora per ingrés ¿vale? i el 2019 quan ja vam començar a fer a, a, a portar a terme el projecte, van augmentar aquest número de, aquest número de temps fora en, durant l'ingrés. Ara us explico per què. L'última forma no, de poder contenir aquesta agressivitat quan ja el risc és molt elevat tant pel personal com pel propi pacient és la contenció física. ¿vale? Sempre ho evitem al màxim i volíem reduir-ho més. No? Aquest és el motiu del projecte. Eh, el 2018 teníem una mitjana d'una contenció amb 15 per ingrés i el 2019, després de, de començar el projecte, la vam reduir a 0,75. A a a a vale? Eh, el fet de disminuir les contencions físiques no? eh, i augmentar el time out, el temps fora, és perquè el detectàvem abans quan el pacient no? començava a trobar-se neguitós i començava no? aquella escalada d'agressivitat i l'aconseguíem avortar sense necessitat d'arribar a l'últim pas, que és la contenció física. O sigui, havíem millorat aquests resultats però més que explicar-vos el nostre A3 no? de, forma, de forma directa i pormenoritzada, a mi el que m'agradaria explicar-vos no? és què ha suposat el projecte LIN per nosaltres com a equip, no? quines eines ens, ens ha donat. Aquesta és una diapositiva que el doctor Miquel Sánchez va posar el dia de la formació i que en aquell moment no vaig no, no, no vam poder observar no, la importància que tenia aquesta caixa d'eines no? I, aquest, i aquest personal sanitari no? que podia portar a terme aquest canvi, però que la poso ara perquè el que us vull explicar és justament quina, quines eines hem fet servir no? I, i aquest equip quins canvis ha pogut fer. No? Um, una de les grans preguntes que, en, que ens fèiem no? al començament del projecte és Potser és que necessitem més personal sanitari per a aquest tipus de pacient, no? Si tinguéssim una part, com dèiem, necessitem una persona individual amb ella, amb, amb aquest pacient eh, potser és que necessitem una persona extra de, la personal i, i el que vam, el que el LIN ens va permetre no, poder observar i poder objectivar si era necessària aquesta persona no? uh, l'Anna i jo ens vam reunir amb l'equip d'infermeria i vam fer observacions no, de, dels torns de matí i de tarda en diferents moments i vam, vam observar totes les tasques que es feien al final de les observacions es reunia amb el personal d'infermeria i es decidia si aquella tasca era de valor per pacient, de no valor pel pacient, no? o, si, o si era de valor però era necessària pel procés. No? Aquí es va veure que hi havia aspectes que es podien millorar, no? hi havia mudes que es podien millorar, que moltes d'elles, només al implementar l'IPA d'infermeria a la nostra sala, que no estava implementat, ja va millorar, i a més a més es va, es va decidir que es faria un cinqueses al control d'infermeria per millorar aquests mudes. La responsable en, en fer les cinqueses ha sigut la Rita Pons i per això està aquí per poder-vos -ho explicar. Hola, bon dia. Ah, moltes gràcies també per convidar-me. Bé, les cinqueses les van fer amb mi i amb tot l'equip que hi havia a la sala. Tu ets la responsable. Eh? Sí, jo després de marxar de la sala, que ara ja no estic en el meu torn de tarda que estava, vaig acceptar seguir fent tot això. Però bueno, quan el Lina arriba a la nostra unitat, dintre del control d'infermeria, una de les coses, podem dir, més importants i que ens han canviat una miqueta més el dia a dia, era aplicar les 5 S's. Vale? Tots vam rebre una sèrie de formacions, que tot, tot l'equip, tant infermeres, auxiliars, els metges i tal, Uh, i després una volta vam saber tot una miqueta de què anava, que no acabàvem de contextualitzar ben bé què havíem de fer allà dintre, però al final tot acaba tenint sentit, vam procedir, procedir a dur a terme les cinc que consistien en classificar, ordenar, netejar, estandarditzar i sostenir. Entre tots, com podeu veure a la primera imatge, que es veu una miqueta de caos, i entre si us hi fixeu, hi han com uns pòstits de colorets en els armaris i a tot arreu, això volia dir que anàvem identificant el que per nosaltres era de valor o no era de valor. Ho vam anar fent amb aquests pòstits perquè això també ens, ens, va, ens va permetre que tot el personal amb diferents tors, tors de nit, tors de cap de setmana, tots poguéssim anar dient una miqueta a la nostra en un llenguatge que tots ens enteníem. Un color volia dir que era de valor, un altre color volia dir que no era de valor i a partir d'aquí entre tots vam anar decidint això sí, això no. Sí que és veritat que, com ha dit l'Anna, el fet de la implantació de l'IPA ens va donar molt espai perquè tot el que era la part de documentació que ocupava molt espai va anar fora, que això ens va anar, ens va anar rodat, però igualment podem veure que teníem moltes altres coses. És veritat que aquest tipus de pacient que ens ingressa, que és un dels quals motius pels quals vam, vam apostar també per aquest projecte, és que necessiten tenir moltes coses les quals també s'han de guardar en algun lloc. Vale? Llavors, una volta vam tenir-ho tot identificat, no? el que ens, amb el que el nostre objectiu era quedar-nos només amb les coses que ens aportaven, que ens, que ens aportaven valor. Una cosa vam decidir què era el que ens aportava valor, vam eliminar tota la resta de coses que, que consideràvem que no, era, que no eren necessàries i vam procedir a definir un lloc per cada una de les coses que vam decidir que s'havien de quedar dintre del control d'infermeria. Com veieu a la imatge de baix, que està tot molt ordenat i tal, hi han unes cintes, per exemple, en els que la de medicació o així, que identifiquen el lloc on ha d'anar cada cosa. A partir d'aquí, també tota persona que arriba, que a vegades no som el personal habitual que treballem en una sala, tota persona també pot veure on ha de, on ha de deixar les coses guardades. Eh, crec que anem una miqueta justos de temps no? una volta ho vam tenir tot identificat, vam crear una, una checklist que ens ajudava a saber a on, a on havia d'anar tot llavors cada setmana tot el personal va revisant que les coses estiguin on toca i si identifiquem que una cosa normalment poder no estar allà on havíem definit que havia d'anar ens hem de replantejar i ens replantegem si l'hem d'ubicar en una zona diferent i així ho fem. I la veritat és que, amb la col·laboració de tot el personal, que la veritat és que hi està tothom bastant implicat, ens funciona, ens funciona molt bé. Moltes gràcies. Gràcies, Rita. Continuo. Estava clar que necessitàvem un, un tipus d'ingrés diferent vale? i el, la metodologia Lean ens va donar la possibilitat, mitjançant el mapa de la cadena de valor, de poder definir no? tot, tot, tot l'ingrés de forma detallada i decidir quines coses volíem canviar. Tots els pòsits grocs són eh, situacions amb el pacient i la persona que s'encarregava i tots els pòsits vermells són de tot l'equip que formàvem, que eren més de 20 persones de diferents disciplines que van poder opinar no, al respecte de quines coses creien que es podien canviar, millorar, vale? i a partir d'aquí vam prendre Uh, les contramesures no? necessàries. Uh, una de les contramesures era que necessitàvem més formació per a aquests pacients. Vam aconseguir fer un curs de formació al setembre del 2019 i les dues responsables de formació van crear quatre powerpoints amb veu, amb veu, no? amb veu induïda no? i que pot consultar tot l'equip de forma molt fàcil a, a, a i després a l'intranet. Uh, Posteriorment ens preguntàvem, necessitem donar més informació no, a les famílies abans d'ingressar d'aquest tipus de pacient i vam decidir que faríem una entrevista conjunta el psiquiatre responsable i la infermera que portés el pacient abans d'ingressar. Això no ho fem mai. Però quan està llista d'espera, eh, el cridem, no? cridem li, expliquem al, li expliquem a la família com és l'ingrés i ella ens explica totes les característiques. Això fa que nosaltres ens puguem adaptar molt millor a aquest pacient. Hem dissenyat un qüestionari específic que donem a les famílies i, a més a més, un tríptic específic de la sala específic per a aquests pacients. Això també ens facilita les coses perquè la família, la família sap quines coses ha de portar, com deia, que han de portar moltes coses per poder adaptar l'ingrés. Una altra de les no, contramesures que vam posar és que necessitàvem una infraestructura diferent. No? Eh, ens mancaven indicadors visuals perquè el pacient es pogués ubicar i els tres responsables ho van col·locar a diferents llocs de la sala a més a més, ens qüestionàvem de que el tipus d'habitació no, que tenim pel pacient de psiquiatria general potser no era la més adient per a aquest tipus de pacient tan sensible i el Linn ens ha permet, permès poder justificar-ho a les nostres caps i estem pendents de concretar-ho, però sembla que, que tirarem en, de, en endavant aquest canvi també a més a més ens vam adonar no? un rosa era que ens mancava material específic per poder treballar psicològicament amb aquests pacients es va fer un llistat i ara disposem d'aquest material a més a més, dins de l'UVCM una de les coses que, que veiem també és que el metge responsable feia moltes tasques no? durant l'ingrés i a l'alta que podien ser considerades administratives. El LIN ens va permetre poder objectivar a quin era aquest temps que nosaltres no fèiem servir en tasques administratives i, i ho vam poder exposar a direcció i hem aconseguit que hi hagi una persona no, de, de, de administrativa que ens ajuda amb totes aquestes tasques. Per finalitzar, molt ràpid us volia dir no? quines són les conclusions que hem tret d'aquesta metodologia en què ens ha ajudat. El primer és que hem aconseguit fer equip. Hem aconseguit un equip de més de 20 persones, com us deia, que de forma voluntària venien a les reunions dins del seu horari o fora del seu horari per poder canviar la nostra forma de treballar. No? hem donat... L'INN et permet donar pes a totes les opini, opinions, no? Opinions... Tenien el mateix pes les opinions de l'auxiliar sanitari que del metge responsable. Vull dir, podia opinar de forma confidencial amb aquells pòsits, pòsits roses, no? I... I a més a més, hem pogut canviar la nostra forma de treballar des de dins, és a dir, des de baix. Hem sigut nosaltres el motor del canvi en la nostra forma de treballar amb els pacients sense necessitat que ens ho suggerís la direcció. No? Jo crec que això té molt de valor i que ens ho ha permès el LIN. A més a més, ens ha donat les eines d'aquesta caixa d'eines que us deia, no? en, en les que hem pogut fer propostes fonamentades als nostres caps de, de servei i que ens han permet can canviar coses. Indudablement, a nivell personal, vaig començar el projecte, no? liderar-lo com a especialista, ara soc especialista sènior i m'ha fet créixer com a professional, però el que més clarament ha canviat és que ha millorat la qualitat assistencial d'un tipus de població molt sensible, que ens preocupava molt, que patia molt per, per com arribàvem, i per la seva família. Moltes gràcies a tots, aquí teniu a tot l'equip, que sense ells no, no hauria sigut possible. Gràcies.